Jo et dono diners, jo m'he portat bé amb tu, i tu em tractes així. Però no treballava, i deia que no arribava. I va ser així com em vaig adonar que m'estava enganyant. Entén? Quan ha rigut he tornat a desitjar-me. De debò no m'estimes? I vaig contestar el mateix que ja li havia dit, que això no significava res, però que em semblava que no. Maria m'ha dit que era terrible. Jo no he contestat. M'ha demanat que anés a buscar un guàrdia. Jo li he dit que no m'agraden els guàrdies. Però amb el llogater del segon pis n'ha pujat un. Està d'acord amb mi que ella m'ha enganyat, no? Però com ho sembla. I també creu, doncs, que l'hauria de castigar. Què faria vostè en el meu lloc? No és fàcil saber-ho. Però sí, entenc que vulgui castigar-la. M'ha semblat que el meu rostre continuava seriós fins i tot quan jo tractava de somriure. He rigut. I la meva imatge ha conservat el mateix aire sever i trist. He contemplat de nou la meva imatge. Continuava seriosa. I què tenia això d'estrany, si ara jo també ho estava?